Benvingudes a Generació Perduda. Avui el capítol 0x3 amb Albert Atoterol i Carlos Bueno. Benvingudes a Generació Perduda, el podcast nepotista que t'acompanya en la soledat, el cabret radiofònic pensat al vàter i a la dutxa. Estic fet caldo, Tercer programa i ja estic cansat, de veritat. És que a mi em passa una mica això, que és que a vegades estic super eufòric i hi ha vegades que estic com en modo ahorro d'energia i parlo així, que ahir em van dir que a vegades és com si estigués fent un discurs al Jordi Pujol, em van dir. I, bueno, pues em passa una mica això. I sí, estic cansat per això del podcast, la veritat. Sembla que no, però una mica sí. Sobretot amb el tema de l'Instagram, amb el tema de la difusió per xarxes socials, que s'ha de dir que està molt guai, perquè per una part és veritat que avui en dia podem això fer un podcast i com enviar-ho a la gent i que es pugui sentir, que jo això no sé si es podia fer fa 20-30 anys, no sé si hi havia aquestes facilitats. També tenim certa creativitat, que ara puc fer un vídeo divertit així en conya i penjar-ho a les xarxes i que molt bé, i fer muntatges xorra i tot això. Però hi ha com tota una part de programació, d'estratègia, de màrqueting, aquest dia hem de fer això, aquest dia tal, que s'han de pensar els reels, les stories, els posts, tot això, i que sort que no tenim Insta, saps? Perquè si a sobre tinguéssim TikTok i Twitter, que ja arribarà el TikTok i el Twitter algun dia, que per cert, l'altre dia vaig estar parlant amb la meva tieta, que dèiem que el Twitter ara és de boomers i centennials, en plan que ja no hi ha millennials, els millennials s'han marxat de Twitter, o sigui, han desertat i em va dir, sí, ja... Doy fe, ens hem cansat. Perdó, centennial? A què correspon? jo aquesta terminologia? Més o menys encara més, de 20, no? De 20 cap a baix, més o menys, o 22 cap a baix, així. Llavors, sí, em va dir, són tot de centennials que es creuen que saben de tot. Això segons paraules de la meva tieta, Gent centennial, si us voleu queixar, ens podeu enviar a les vostres crítiques al nostre correu, que és generacióperduda.podcast@gmail.com. No donis el teu correu, dona el de la teva tieta, i ja està, que es menja allà el marrón. No. Ja li farem arribar. Bueno, pues diu, està ple d'això de centennials que es creuen que saben de tota la vida i boomers que ens riem dels centennials. Bàsicament va ser la seva definició. I els millennials no, perquè els millennials estem a Instagram, Insta tot el dia. L'Instagram és una font d'enveja, la veritat, perquè ara, sobretot a l'estiu, veus tota l'estona les fotos de la penya amb els barcos a les Balears, a Calella Palafrugell, com es diu això, a Port de la Selva, tots aquests llocs, que aquest estiu vaig dir que menys, però igualment no paren, i que també dius, jope, quin estiu que s'estan pegando, però després penses, clar, estan penjant potser 2-3 stories d'aquests guais, no? 2 o 3 dies en tot l'estiu cada persona, i tu els veus tots de cop i et penses que tothom té un estiu de puta mare i que el teu és una merda, però potser tothom el té més o menys igual, no? Mola perquè ho dic com si ell no tingués fotos de postureo, Cuidadito, que jo n'he vist unes quantes. Evidentment, perquè clar, tu estàs allà molt d'enveja i dius, no hauré de penjar per sentir-me millor amb mi mateix. I, pues sí, Instagram una mica font d'enveja i s'ha de cuidar, ens hem de cuidar una mica amb aquest tema, després en parlarem una mica. Per cert, Adrià Pagès, que l'heu sentit parlar per aquí una mica, senyors i senyors, un aplaudiment per Adrià Pagès. Avui has tornat després de dos capítols seguits, vas venir a l'últim i es veu que et vas quedar amb ganes de més. I... Sí? Sí, vale. Sí, sempre. Vale, home, pues... em doneu un micro i jo torno? Joder. Sens dubte. Oi, ens parlaràs de si cal saber cantar per ser cantant. Sí, no? Sí. Vale. Bueno, no farem molts spoilers, però parlarem una miqueta. Molt bé. Tu, que ets músic, que ets farandolera com nosaltres, a tu et passa una mica el mateix o què amb això de promocionar-te per Instagram? Perquè, espera, abans que em responguis, vull recordar una anècdota meva, que és que tu un dia em vas venir fa 3 o 4 anys, que sortíem del gimnàs, sí, senyors i senyors, jo en aquell moment anava al gimnàs i anava amb l'Adrià Pagès, i sortíem del gimnàs i em vas dir, t'haig d'explicar una cosa, t'haig de confessar que m'he fet Instagram. I jo, què? No, en plan, jo ja tenia Insta, però no, ell no feia el perfil de persona que té Insta. I em va dir que sí, i a més que te'l vas fer justament per això, per fer-te promoció, perquè en aquell moment havies començat a tocar, crec que va ser amb l'Elia Sampai. Correcte. Elia Sampai, busquin-la a les xarxes, que ho fa molt bé. I que t'havies fet Insta, i com ho portes, aquest tema? Bé, sí que és cert que durant molt de temps estava bastant en compte, vull dir, jo ja tenia 22, 23 anys, i era com, no, Instagram, això allà lluny, tampoc sóc tan vell.
però dissimulo bé. I en aquell moment va ser, escolta, si vols fer carrera artística, necessites qualsevol eina que et pugui ajudar a moure't. I en aquest sentit, Instagram obre una possibilitat nova. Què passa? Obre també a que el mercat sigui tothom. Aleshores, hi ha una competició ferotge per l'atenció de la gent. I jo sí que a vegades m'he trobat mirant molt per què algunes de les meves stories la gent s'involucrava molt i per què en d'altres no. I intentar optimitzar això. I a vegades hi ha moments en què has de dir, vale, enrere. Això és una plataforma i la puc utilitzar per moltes coses. Una cosa que a mi m'agrada molt fer a vegades és parlar de curiositats musicals, una mica com el que faré aquí, comentar alguna cosa, parlar dels exàmens d'accés com són, i amb aquestes coses m'ho passo bastant bé, però és un món una mica estrany, perquè és això, sempre estàs exposant el més bonic, el millor, i es fa una mica de bola amb això. Que al final ets artista, no ets community manager, i llavors no pots estar... És que al final estàs més hores amb això que no amb el que és el teu propi contingut que tu vols fer, no? Com sí, pot passar que t'absorbeixi. La teva música. També tenim avui a la Cíntia Barberis. Ho he dit bé, no? És Barberis. Sí. Haig de dir que, saps, ho sé gràcies a Instagram. Ho he mirat, com deies. Llavors, culpable. Tu et dediques a temes de comunicació, també. Després ens aprofundiràs molt més en tot això, perquè parlarem justament avui de viure darrere d'una pantalla, o sigui, molt relacionat. Però abans, breument, a tu et passa una mica també això, et reies amb això de promocionar-te per xarxes i tal? Mira, durant un temps sí que em vaig estar agobiant molt i anar provant, sobretot, clar, volies que no, amb la feina que faig, pues, investigar una mica, no? Però al cap i a la fi, Instagram, lo siento senyores, spoiler, és un algoritme que es basa per calés. O sigui, aquí el senyor Zuckerberg no ha vingut a viure de l'aire. Llavors, vulguis que no, és un algoritme que has d'entendre molt bé, que va canviant constantment i que quan més inverteixes, més seguidors tens. Clar. A partir d'aquí, sí que és veritat que a vegades està guai doncs, posar la teva foto de postureo. Jo totes aquestes xarxes les utilitzo com el meu disc dur extern. És, hòstia, això em mola, vull recordar-ho, vinga, va, doncs ho penjo i tal. Sí que amb el perfil de Noi Drama Queen vaig començar a fer més disseny de feed i altres coses una mica més... El teu perfil de... com dèiem abans? Noi Drama Queen. La Noi Drama Queen, que és una mica com de... Això com es diu ara? La gent aquesta que... Influencer. No, mira, en cap moment vaig intentar ni plantejar-me ser influencer, és massa feina, tio, no va conmigo. Això que plantejaves a mi em sembla molt interessant, el fet de que Instagram es converteixi en el teu àlbum, no? Perquè tenim moltes fotos guardades al mòbil o guardades en discs durs, però no necessàriament entrem regularment a consultar-les, i en canvi Instagram les veus de cop i a vegades et trobes, o almenys a mi em passa, no?, repassant el que jo tinc penjat allà per dir, ostres. Jo ho faig molt. Bueno, de fet vaig començar, aquí se me va veure l'edat, vaig començar en Facebook. O sigui, jo al Facebook m'anava de vacances, em pujava un àlbum per no perdre aquelles fotos. I de tant en quant, ostres, quan vaig anar allà per no sé on, hòstia, a veure, mira... I ho tens ràpid, perquè si tens a l'ordinador no ho mires. I al mòbil em jugo el coll que teniu tots més de 1000 fotos. Sí, segur. Jo les vaig esborrant regularment. Wow. Jo també, i tot i així... Però això també fa molta mandra, Jo esborro almenys un cop al mes per això, per no tenir comptes els del WhatsApp? Sí, i Telegram? Les enviades, sí. Telegram no utilitzo. Jo soc la típica persona que no borra ni la foto que ha fet d'una tonteria que troba pel carrer. Sí. Atenció a la nostra veu en off, Lato, que està aquí. I tinc fotos de tot. I dic, això no ho borro per si de casa, això no ho borro per... Sí, és una mica com el síndrome de Diògenes, però amb fotos. Però jo no ho borro per desídia, perquè em fa mandra haver-ho de borrar. Al principi ho feia, però és que, Però bueno, també sí que tinc activat, evidentment, el WhatsApp, que no se'n descarregui automàticament, això, per suposat. Però, bueno, al final Instagram pues, té això. Jo tampoc és que pretengui arribar a 10.000 milions de persones. Al final el meu públic objectiu són els meus col·legues, els meus amics, i per això són la gent que també ve aquí. I com deia l'altre dia al primer capítol, que és una frase de Shakespeare que diu "We few, we happy few, we band of brothers", que en plan som poquets però estem aquí contents passant-nos-ho bé, aquesta família. I bueno, pues, ara en parlarem més d'això que deies de viure darrere una pantalla, Cíntia. Molt bé. I bueno, ara tu aquí és on vindria això que tu em deies, que ets de dir-lo de comencem, no? En plan, ara comença el programa, no? Sí, vale, pues aviam com ho fem. Diu, a l'estiu del 2022, 4 noiets es trobaven a la Universitat Pompeu Fabra quan de sobte van descobrir que hi havia un altre programa que es deia igual que ells. Comencem. Has vist, Cíntia? T'agrada aquesta sintonia o què? Sí, té un aire així com molt oriental. T'he posat així, com que sé què fas, dansar al ventre, pues t'he posat... M'ho he posat música, dansar al ventre. Bé. Bueno, pues això... Que no vas venir al show, by the way. Oh, uau. No podia.
la Xina, això que dèiem, a part del seu perfil aquest influencer de noi drama queen que comentàvem, bueno, pues, ets comunicadora, com dèiem, i això, parla'ns una miqueta de què és això de viure darrere una pantalla. Justament crec que tu, per la teva professió, ho experimentes molt, com tothom, però en el teu cas segur que molt especialment. Sí, evidentment quan treballes a comunicació, no només, jo xarxes diguem que és potser el que menys toco dintre de tot la comunicació, i porto sobretot el que és premsa, eventos, relacions públiques en general, et tires moltes hores darrere del mòbil perquè has d'estar sempre disponible, has de mirar què és el que fa la competència, i llavors et passes el dia en modo scroll down, scroll down, scroll down. Cada dia abans de pandèmia, rebíem entre 6 i 7.000 impactes de coses que t'atreuen l'atenció, que és una barbaritat, però una barbaritat. Abans de xarxes socials estàvem potser a 1.000, 2.000, i ara, després de pandèmia, jo crec que devem haver arribat quasi als 10 o 12.000, tranquil·lament, que és una barbaritat. Llavors, què passa? Ja no és només el fet de que ens medim per likes, per seguidors, o, ostres, aquest reel ha arribat a 1.200 visualitzacions. Sí. Això ja és molt del 2010. Això ja ens és igual. Ara, al cap i a la fi, és... O sigui, jo el problema que veig, a part de tota l'agobi de, com deies, no? De planificar, de tota la feinada que hi ha al darrere, perquè quan vam començar amb xarxes hi havia 4 gats, i llavors era molt fàcil, no?, arribar a tenir molts seguidors, els primers influencers, cap i a la fi no tenien consistència, no tenien res i tenien de tot. Ara no, ara hi ha totes les estratègies de màrqueting darrere, hi ha professionals que porten tot el que i mesuren absolutament tot, però i què passa amb els que tenim a l'altra banda? O sigui, una cosa és que tu com a professional d'això o com a persona que vulguis divulgar una cosa de més o menys interès tinguis la teva estona, no? Però com a humans, com a personetes, o sigui, no sé vosaltres, però jo he vist molta gent en una taula, vas al restaurant fora, i veus una taula amb 4 persones i les 4 amb el mòbil. I dius, hola? Clar, però al final també, si estan així, serà per alguna cosa, en plan... Sí, és una barrera, o sigui, al cap i a la fi és que es pot mirar de moltes maneres, no? Jo ho veig com una barrera de dir, vale, doncs tinc un filtre al davant, i llavors amb aquest filtre jo puc ser i fer i opinar el que vulgui, quan vulgui, com vulgui. Comentaves al Twitter, no? Twitter, al cap i a la fi, era la xarxa dels haters, era una mica, perquè tothom es permetia dir el que fos, perquè total, què més dona? No em coneixen, no? Sí. El Twitter i l'Instagram una mica com el gordo i el flaco, no? En plan, que l'Instagram és com tot més feliç, tot és supermaco, tot és de colors... Bueno, i Facebook també ho era, mira que guai que és la meva vida. Ensenyes una mica aquella part de la teva vida que tu creus que és la millor, però potser no ho és, no? I llavors, aquí ha derivat a molts problemes mentals, hi ha clíniques de desintoxicació, als Estats Units cada cop n'hi ha més, aquí a Europa n'hi ha menys, però sí que hi ha clíniques de desintoxicació. A mi el que em preocupa una mica... Bueno, em preocupa, a veure, tampoc em tallo les venes, però és el fet de que es perd molta interacció. O sigui, anar a un restaurant amb els teus companys i no ser capaç de tenir una conversa, o inclús, hola, Tinder. O sigui, bueno, el Noai Drama Queen, és que abans ho estava revisant abans del podcast, tenia una xorrada que vaig escriure que era una mica la intel·ligència emocional d'una persona a Tinder es medeix per l'estona que passa entre l'hola, què tal, i el qual és tu postura preferida. Hosti, Tinder, perdó, divagació momentània. Total. Tinder és un espai molt raro perquè la gent interactua com si a l'altra banda no hi hagués ningú. Sí. Això és algo que em sorprèn molt. Jo la suelto i a veure què passa. Sempre m'ha semblat una xarxa que pot ser molt hostil per les dones. Aleshores, jo sempre he anat com molt amb peus de plom. No et fas una idea. No, clar, no. I després quan comentes dius, no, és que era molt més hostil del que em pensava encara. Però vaig amb peus de plom i després la gent m'explica que la penya, vinga, jo dic això i ja està. Hola, fotopolla. Sí. Wow. Vale? Però ara no es poden enviar fotos per Tinder. No sé, és que... Es va treure pel bé de tots. Menys mal. Bueno, però ara te les envien per Telegram. Bueno. L'altre dia em vaig despertar amb una d'aquestes. Uau. A Telegram, que dius, hòstia, o sigui, és que a més és molt heavy. És molt heavy. Ens hem anat, però és que acostumo a fer-ho, això de que me voy de tema. No, o sigui, aquí les 3 persones que estem ens anem per les mans. No, però mira, conyes a part, ara que he dit que ara tenia parella i tal, el meu nòvio es va fer unes guins de segon grau, em sembla, al turmell, perquè estava baixant les escales amb el mòbil a la mà.
O sigui, crec. jo m'he donat contra una paperera o contra un algú perquè anava caminant amb el mòbil i et vas xocant. O sigui, és que al cap i a la fi anem com zombis. Des d'aquí una salutació al ton nòvio, que hem dit que sortiria aquesta anècdota en algun moment. Hola, amor, lo siento. Bueno, i això, pues sí, totalment, ho subscric, i a més és això que ens impedeix sobretot a vegades la interacció i que moltes vegades també al final ens veiem obligats una mica a això. És una mica com al final com la pel·li Matrix, però en aquest cas a poc et va absorbint, no? Perquè, per exemple, l'Adrià, que no volia fer-se Instagram i al final va dir, bueno, m'hauré de fer perquè sóc músic i m'haig de promocionar aquí. És veritat que hi ha molta gent que no té Instagram, que llavors després també queden desemparada una mica en això, o els has d'obrir pel WhatsApp o el que sigui, i tocaré que aquest dia és el lloc. Pensa que el WhatsApp és una xarxa social més, eh? Sí, totalment. O sigui, al cap i a la fi són nous canals que et permeten comunicar-te amb gent que no tens a prop, que per aquesta banda trobo que està molt bé, el fet d'obrir portes i poder contactar més fàcilment amb gent que està a l'altra banda del món, com qui diu, no? Dius, ostres, vull fer un intercanvi lingüístic. Abans, jo me'n recordo quan anava al col·le, t'enviaves cartes, tio. Al cap de 3 mesos potser t'arribava algú i dius, hòstia, esto... Ja existia l'email, Ojo, cuidado que no soy tan vieja. Però... A veure, una cosa, tu ets millennial, no? Jo soc millennial, pura cepa. Però millennial de les de dalt. De dalt? O dels de baix, no sé què és a dalt i a baix, però tu ets d'un... 83. I nosaltres dels altres. Del 83, van començar el 81, sí, tu ets dels primers millennials, nosaltres dels últims millennials. Abriendo paso. Vale, molt bé. Sí. Pues, sí, jo sobretot també m'agradaria com fer una crida a la gent, que la gent es miri, que es mirin cara a cara, que es quedin mirant-se als ulls, que jo he fet aquesta activitat a teatre i algun curs i tal, de mirar-te als ulls fixament amb algú i aviam què passa. Hi ha una persona que deia, jo m'acabaré liant amb l'altra persona. Bueno, és vàlid. El nerviosisme, mirar els ulls. Vull fer 2 apunts molt ràpid. El primer és una tonteria, però la manera en com consumim Instagram, jo me n'he donat, perquè jo visc amb 2 col·legues de pis i amb un som com molt conscients de estem mirant això, vale, opinem, no sé què, però l'altre és com, jo consumeixo i les coses em van passant i ni me n'entero del que he vist. O sigui que jo penjo publicitat, veig que l'acaba de veure i li dic, saps que tinc un concert? I em diu, no ho sé, i ho acaba de veure. Clar. I aleshores, quan parlem de la imatge, no?, de la gent asseguda a la taula i tal, al final no és tant no voler estar amb els amics, sinó estar absorbit pel gest, pel canvi, per la novetat, malgrat no l'assimilis, no l'absorbeixis. És un constant d'estímuls. O sigui, és com si el fet d'haver augmentat el número d'estímuls que rebem des de fora ha fet que necessitem tenir estímuls i que constantment haguem d'estar fent alguna cosa. És una part que va directe al cervell, a la química del cervell, de l'addicció pura. Abans no estaves tot el dia amb el mòbil amb la mà. Hi ha un reportatge a les plataformes, que també és un altre tema de les plataformes, però que hi ha un reportatge que es diu El dilema a les redes en castellà, i parla molt d'això, que és molt interessant. I bueno, doncs, Cíntia, un plaer que hagis vingut. Si vols publicitar alguna altra cosa més a part de Noi Drama Queen, la web noidramaqueen.com, els teus propis podcasts... Bueno, la veritat és que els 2 podcasts que tinc són bastant frics, llavors no sé si us interessaran. Un és de capoeira, per tant, si no sabeu què és la capoeira, i a més és en portuguès, o sigui, ahí ja us ho dic tot. I l'altre és de moda, que es diu The Nice Podcast, Nice, que s'escriu N-I-Z, fa una mica el joc de Nice. Sí. Nice. Però és professional a nivell de moda B2B. Gent que sigui professional de la moda, el podeu escoltar. Exacte. Ets molt polifacètica, la veritat. Soc un bitxo que no para, és lo que hi ha. Doncs benvinguda a la família, Cíntia Barberis, Noi Drama Queen, amics i amigues. Gràcies! Doncs una mica per buscar aficions o pràctiques que ens puguin allunyar una mica de les pantalles. Doncs a nosaltres ens agrada molt parlar de cultura, i avui torna a venir l'Adrià, com dèiem, i avui ens parles de si cal cantar bé per ser cantant o per cantar en general. Jo ja et dic que et defensaré a tope, t'ho dic ara, que no, perquè crec que tothom, no sé si tu centraràs més en la gent professional o no, però crec que tothom hauria de cantar i dibuixar i fer esport i el que vulgui, encara que no sigui un expert, encara que no ho hagi treballat molt, i ja anirà arribant això. I bueno, així sortim una mica darrere la pantalla, no? Com ho veus tu? Vale. Jo volia començar precisament amb aquesta pregunta. Anem a enfocar-ho. Tu ja has defensat molt el no, des de tothom hauria de fer la praxis artística que li vingui de gust. La cantar a la dutxa, no? Només faltaria. Però la gent que es dedica professionalment, aquella gent que cobra entrades, que ven CDs, aquesta gent hauria de saber cantar. Sí, per favor.
Higamoto. Alguna experiència en concret? Varias, de dir, tia, que hay un concierto superguai, i arribant al local i que no, que musicalment no hi havia ritme, no hi havia contingut, no hi havia empaste ni de veus, ni de música, ni de res. Clar, ara amb tot el tema aquest de... Com es diu? Autotune. L'autotune, Sí. doncs això és un gran dilema, no? Vale. Ja passa una cosa, que és que jo trobo que es barregen les males experiències artístiques, no? Tu vas a veure alguna cosa pensant que tindrà una qualitat i no la té, amb el que entenem que és necessari o no. Jo també m'he trobat, no?, d'anar a un concert i dir, ostres, avui no he encertat, no estic gaudint d'això. Però jo defenso fermament que no cal saber cantar. O sigui, la quantitat d'artistes que han canviat el món de la música a nivell local, a nivell nacional, a nivell internacional, i que eren una mica patatos a nivell de cant, és espectacular. O sigui, jo m'he fet aquí una llisteta, Bob perquè Dylan, ja per l'altre exemple. dia... Bob Dylan és una persona que, home, hi ha una crítica generalitzada a com canta. Canta d'una manera bastant curiosa. Hi ha una dona que ha rebut molt odi, en part per no cantar gaire bé i fer carrera cantant, que és la Yoko Ono, no? En part també pel tema dels Aquesta em sembla que Beatles. va ser més de... Sí, però igualment hi ha molta cosa que és la desprestigiem perquè no sap cantar. I efectivament, no sap cantar i li importa tres bledos. Coses que cauen més a prop d'aquí, Loquillo, si tu escoltes les gravacions del Loquillo, fan patir, i són gravacions d'estudi. Aquí sentado. No vull anar a un concert. L'Alaska, no? L'altre dia parlàvem amb la meva parella que deia, van posar un vídeo en directe a l'Alaska i era com, és que no dona una. Però la gent A l'Enrique Iglesias. està enfervorida. Avui estan mirant directes de l'Enrique Iglesias, precisament, per veure el que... Corre un vídeo en el que la Lia Parda he estat mirant altres directes i en general No ho fa fa tan una malament. feina més o menys digna, no desafina estrepitosament, és un cantar Sent de molt avorrit. Sent de en directe. família de cantants, a algú li hauran d'haver ensenyat, no? Dic jo. Alguna cosilla, però és un cantar més aviat avorrit, però no arriba als límits, no?, de la gent que parlàvem. I aquí a Catalunya tenim alguns exemples molt clars, no? El recentment traspassat Pau Riba és una persona que ha fet carrera com a cantant sense ser un extraordinari cantant, no? Gent com l'Albert Pla, que troba un nínxol. I aquí és una qüestió, no? És a dir, hi ha una separació. Hi ha alguns artistes que estan fent el que diríem el cant habitual i no necessàriament se'n surten amb gran maestria, però per la qüestió que sigui, que és del que realment m'agradaria parlar, transcendeixen, i uns altres que adapten completament el seu projecte a les seves capacitats, no? L'Albert Pla agafa i diu, home, jo no em podré posar a cantar aquí com si fos el Freddie Mercury. Vaig articular tot a partir de qui sóc jo com a personalitat i de quina és la meva veu, no? I a partir d'aquí construir quelcom espectacular. Sí, Però és que jo crec que això és precisament saber cantar. Perquè, clar, saber cantar, per mi almenys, no és només poder afinar o poder donar una nota o donar-ne una altra. És saber oferir una experiència, com qui diu, no? A veure, tots tenim la capacitat física de cantar, millor o pitjor. El que passa que jo, per exemple, si intento cantar com la Cristina Aguilera, doncs no. En canvi, si busco una referència que s'adapti millor a la meva tonalitat o a les meves capacitats pulmonars o el que sigui, tot el que involucra una mica el cant, que tampoc en sé gaire, però de totes les coses que involucra el poder cantar en si, estaré cantant bé, sabré cantar a la meva manera i amb unes qualitats. Ara, sí, clar, si vull un quiero i no puedo, aquí és on... Està molt bé, perquè tots dos us aneu avançant a lo que jo aniré dient. Sou gent molt llesta, m'agrada molt. Però, dale, no. Bueno, que o sigui, també és una mica trobar la teva... O sigui, allò com tu t'expressis i que sigui de la manera més eficient possible la teva pròpia expressió, no? Una mica, i que aconsegueixis des de la teva pròpia manera arribar, perquè, evidentment, si jo tingués la veu del Pou, pues, hòstia, això sonaria de puta mare, però també tinc la meva pròpia veu i faig aquest podcast des de les meves característiques, la meva manera de ser. Exacte, cadascú, no?, al final ha de buscar una idiosincràsia, i això és algo que m'agrada molt comentar quan dono classes de música a xavals una mica més grans, perquè durant tota la nostra etapa formativa, a la primària, a l'ESO, quan sigui, ens centrem en els errors que hem de millorar. Però al final resulta que els artistes que ens criden l'atenció no són els que estan corregint les seves faltes, són els que agafen les seves característiques especials i construeixen, no?, una estètica, un discurs a partir d'això. I tots els cantants que jo he dit, i que hem anat mencionant aquí, no han aconseguit el seu èxit
centrant-se en dir hosti, és que no afino bé, hosti, és que no projecto la veu suficient. No, han dit, un moment, jo qui sóc i com puc vestir un discurs d'aquí, no? Aleshores, quan a vegades parlem de tal persona canta bé o no canta bé, una mica la reflexió que a mi m'agradava fer és de dir, vale, estem parlant del cantar com aquest expressar-se i comunicar-se amb el públic i amb la gent, o estem parlant de l'apartat tècnic de com dibuixes el contorn melòdic, com afines els punts de recolzament, com projectes la veu. I són dues parts que pots tenir-ne molt d'una i que te'n falti molt de l'altra, no? I un cantant tècnicament extraordinari, però sense cap capacitat de comunicar-se, sense cap autenticitat percebuda pel públic, no necessàriament arribarà a tenir un gran públic. Sí, el cap i a la fi és com tot, és connectar, no? A nivell de xarxes, a nivell de cant, a nivell de relacions interpersonals i a nivell de fer un podcast, que encara que no et vegin, has de poder connectar, no?, amb la teva veu, amb la gent que t'està escoltant. Sí, totalment. O sigui, es pot extrapolar tot. De fet, jo anava a dir, tenia una carta guardada aquí sota la taula, que és que jo recordo, perquè tinc força memòria, tenir com 12, 13, 14 anys, i que tu, Adrià Pagès, diguessis, estaves fent un dibuix i tal, i sempre deies, és que jo no sé dibuixar, només sé fer aquest dibuix. I jo recordo dir-te, no, tu saps dibuixar, estàs fent un dibuix, això és saber dibuixar, tothom sap dibuixar. I com ja animar-te a dir, no, tothom ha de poder dibuixar, que traiem-nos això del cap que no sabem i que no ho hem de fer perquè no en sabem. La meva mare també em diu, no, jo no sé cantar, no? Sí que saps cantar, evidentment, no ho faràs superbé, però sabent-ne en saps. Sí, i això és extrapolable a tot, fins i tot la capoeira que tu menciones abans, tu pots ser un capoeirista molt tècnic i no tenir personalitat, no tenir, saps, flow en el moviment. És una fotocòpia de qualsevol altra. Clar, i en canvi hi ha gent que potser és menys tècnica, però, hòstia, té una manera de moure's que ja t'atrapa. Vivim en una societat on prima l'expertesa i aleshores es diu, ostres, com que hi ha cantants extraordinaris, jo no tinc per què atrevir-me a cantar, no? I és això, que el que comentaves des de l'inici, de dir que cadascú s'expressi amb la seva praxis artística, que l'elabori, que hi aprofundeixi, però que no ens perdem en dir, ostres, és que jo realment no en sé d'això i per tant poso una paret i fora. Doncs moltes gràcies de nou per venir, Adrià. Pots repetir sempre que vulguis, com si vens a comentar i ja està. Si ens avises amb 24 hores d'antelació sempre. No, és conya això. Reciprocitat. Tu pots venir. Pots venir, el que passa és que, clar, no sabràs quin dia ho fem i quin dia gravem. Que et deixin parlar o no, ja és un altre tema. Mira. Tens algun concert en un futur? Bueno, et direm el futur, diguéssim, cap al setembre, perquè això segurament s'emetrà a l'agost, per tant... Al setembre no sabem no ho quan s'escoltarà. No ho sé. A l'octubre segurament estarem a la Fira Mediterrània prepresentant el nostre tercer àlbum, que encara no té títol. O sigui que ja ho veurem. Molt bé. Doncs Adrià Pagès, un aplaudiment per ell. Avui no tenim a l'Ato, aviam, el tenim a la peixera com sempre, pot intervenir com vulgui, quan vulgui, com ha fet ja ho sap, però hem de tractar un tema. Perquè va passar una cosa a l'últim capítol, va aparèixer un fet paranormal, vull recordar, una mena de doppelganger, el nostre bessó malvat, o no, encara no ho sabem, és que resulta que nosaltres som Generació Perduda / podcast. Però hi ha una altra generació perduda, vale? Hi ha una altra i que a sobre és d'una ràdio d'un barri, és una ràdio de barri de Barcelona. Aviam, també ets de dir que són una mica més podcast que ràdio, perquè avui m'he escoltat un capítol i diu, bueno, fa molt temps que no venim aquí, fa setmanes que no gravem, ja era hora i tal, i diu, bueno, però és l'últim capítol de la temporada, i jo, bueno, pues res, aquí queda aïllat, però aquí estem nosaltres també, resistint, vull dir que som una família, cada cop una mica més grans, és petita encara, però cada cop som més grans, perquè clar, si comptes, ja van venir 4, no?, els anteriors capítols, ara 5, l'Ato i jo 7, i si a sobre comptes totes les personalitats i esperits que m'imposseeixen, com el del Carles Portavant, que venen aquí i m'agafen i em tiren... que me'n vaig al costat de l'Adrià. No fas cas que hi hagi un accident. Pues clar, amb tota aquesta gent, cada cop ja serem una vintena, per almenys, saps? T'has recordat de la pel·li múltiple, no? No sé, jo a mi m'han enganyat. Pregunta ràpida, Carlos. Qui és el podcast malvat, no? Sempre hi ha un bessó bo i un bessó malvat. Qui som nosaltres? Encara no ho sabem. Nosaltres som els bons, evidentment. No ho sabem. Bueno. O no? Ja es descobrirà, perquè, de moment,
les nostres científiques i expertes, que evidentment són dones, perquè al final, com són imaginàries, perquè estan al meu cap i em dóna la gana que siguin dones, i des d'aquí reivindico les científiques dones i convido qualsevol científica dona que, si vol, vingui aquí a parlar i a patar la xerrada o a fer de públic. Bueno, qualsevol persona que vulgui venir aquí a parlar, exposar-nos un tema o fer de públic /comentarista, pues, que ens escrigui per xarxes o ens enviï un correu a generacionperduda.podcast@gmail.com i doncs que vingui. I bueno, el que estava dient una mica és que les nostres científiques i expertes imaginàries han descobert que aquesta gent segueix activa, com ja he dit, perquè he escoltat aquest capítol, i nosaltres volem enviar un missatge en so de pau a aquesta gent. De fet, els hem enviat. I llavors, jo, evidentment, em so de pau perquè davant d'una situació desconeguda sempre, evidentment, hem de tenir precaució, però tampoc hem d'anar amb violència. Llavors, el que farem és que hem enviat una personalitat d'aquestes meves, un esperit que em posseix, a contactar-hi. Llavors, jo aquí tinc les meves ulleres de l'explorador John, que és aquesta persona que enviem a explorar, vale? Si vols, pots posar de les teves també. Jo poso les meves. Jo tinc les de l'explorador John aquí, que és aquesta personalitat, i el pagès, que ja va fer-me d'intèrpret l'última vegada, vale? Repetirà. El que hauràs de fer és, tu només has de llegir els stop, vale? És com una mena de telegrama que els hem enviat. Que sàpigues que només t'hem convidat per això, O sigui, lo d'abans ens la sonava. He de posar la meva veu greu i dir stop. Stop, exacte, però la millor veu que puguis treure per dir stop. Vale? Llavors, jo ja em preparo d'explorador John, que em vingui. Haver-m'ho dit, et portava un gorrito d'aquests en plan Indiana Jones o alguna cosa. Ja tocarà. Ja tornarà a aparèixer l'explorador John. No pateixis. Vinga, em poso les ulleres i Adrià Pagès, explorador John, ens llegeixen aquest comunicat a l'altra generació perduda. Música, sisplau. Benvolguda generació perduda. Stop. Venim en so de pau. Stop. Som un humil poble pacífic i pacifista amb característiques semblants a les vostres. Stop. Pensem que en aquesta petita galàxia de radiofreqüències barcelonines hi ha espai per a que totes dues civilitzacions puguem viure en pau. Stop. Som una família molt recent i fins ara creiem estar sols a l'univers. Stop. Tot i això, volem deixar clar que ens farem valer si és necessari i no ens deixarem atemorir per la vostra superioritat tecnològica. Stop. Nosaltres som moltes. Stop. Desitgem no haver d'arribar a aquest extrem i estem obertes a negociacions. Stop. Confiem en la vostra bona fe i en que no sou el nostre bessó malvat. Stop. Esperem la vostra resposta. Stop. Una salutació de generació perduda. Stop. I visca generacions perdudes. Stop i fi. Ja està, talla la música, ja està, comunicat fet, doncs mira. He de dir que algun stop ha sonat així com molt stop, així com molt carinyós, molt de dissabte. L'explorador John ja té aquestes coses. Ja el coneixerem més. És un personatge bicèfal entre els dos. Exacte, s'ha contagiat. Avui és el dia en què cadascú anticipa coses de la següent persona, perquè jo he dit lo del bessó malvat sense haver-ho vist abans. Superconnectats, bueno, el doppelganger. Doncs aquest era el missatge, esperem resposta, com diem, i si no, bueno, potser haurem de passar amb mètodes més agressius. I fins aquí hem arribat. Moltes gràcies per acompanyar-nos i esperem que us ho hagueu passat molt bé, que hagueu après cosetes o com a mínim que us haguem fet companyia. Esperem resposta del nostre doppelganger, el nostre bessó malvat o el bo, no ho sabem. I mentrestant aquí seguim nosaltres, resistint. Generació perduda, un cabret radiofònic pensat al vàter i a la dutxa, el podcast nepotista que t'acompanya a la soledat. Moltes gràcies a la Cíntia Barberis, Noi Drama Queen, Adrià Pagès, gràcies a la UPF per prestar-nos l'estudi, a Albert Erolato, a la Peixera, a l'explorador John i a Carlos Bueno, que sóc jo. Gràcies. Gràcies. Adeu.